Què és l'aparell locomotor? L'aparell locomotor és l'aparell encarregat del moviment del cos. Gràcies a ell podem moure el cos i desplaçar-nos. Parts que el componen. Ossos. Són unes peces dures i poc flexibles. Tenen tres funcions. Donar forma al cos, protegir òrgans delicats i fer possible el moviment. Els músculs. Són la carn del cos. En general, són allargats i acabats en unes fibres anomenades tendons, per on s'uneixen els ossos. Hi ha músculs que no participen en el moviment del cos. Articulacions. Són els punts on s'uneix els ossos. Poden ser de tres tipus. Mòbils. Els ossos es poden moure bastant lliurement. Semimòbils. Els ossos es mouen molt poc. I fixes, els ossos no es poden moure. Funcions de l'aparell locomotor. Sostenen el cos. Mantenir la postura. Protecció d'òrgans. Producció de sang. Dipòsit calci i fòsfor. Producció de calor i expressió emocional. Les malalties de l'aparell locomotor. L'esquinç de lligament. És una lesió traumàtica de l'articulació en què es destensen o retorcen els lligaments i poden arribar a trencar-se. Luxacions. És una separació mantinguda de les superfícies articulars i per tant l'articulació queda desmuntada. Fractures. Es tracta de la lesió més greu que afecta el sistema musculoesquelètic, ja que causa un fort dolor a la zona degut al trencament de l'os. Dos tipus de ruptures. Les completes. El tros de la fractura no afecta tot el gruix de l'os. Les incompletes, el tros de la fractura afecta tot el gruix de l'os i el divideixen en dos o més fragments. Desviacions de la columna. Produeixen una curvatura que podria arribar a impedir la pràctica de qualsevol activitat. L'artritis. L'artritis és dolor a les articulacions mòbils a causa d'una inflamació a la membrana sinovial que segrega la sinovina en ocasions. Es deu a una infecció. L'artrosi. El transport de les articulacions més freqüents. Afecta major o menor grau a totes les persones del voltant. Del 70 en homes i dones.